què es pot dir a ells? Haurien de fer d'Ucrània, un quart de jat d'Ucrània, l'estan desfent i estan tots en plena guerra. I jo he volgut reflectar això, que tot es pensa, estem, l'esperança, perquè com diu la mare, diré el seu fill, nosaltres hem fet malbé tot aquest, tot Ucrània, i el Rússia ens ha fet malbé tot. Ah, però ara toca tu, busca la pau i fes una altra vegada Ucrània. I seria la pau. El color de la pau, i ens s'hi vola, i pots fer aquest miracle.